proporcionen productes separadors magnètics secs i separadors magnètics humits. Els nostres productes per a clients es carreguen i s'envien. Diversos mètodes secs i humits s'utilitzen àmpliament en grafit, sorra de quars, caolí, negre de fum, òxid de magnesi, carbonat de magnesi, carbonat de calci, pols d'esmalt, carboni, pigments i altres indústries.